Hola, soy Javier Ferreres, regidor de Mobilitat, Policia i Urbanisme de l'Ajuntament de Badajoz. I m'agradaria recomanar-vos per a estos dies de Nadal, que segurament disposeu de més temps per a llegir, este llibre de Carlos del Amor, que jo he llegit enguany i que m'ha paregut un llibre meravellós, molt bonic. És un llibre que combina la literatura i la pintura, i per tant és molt adequat per a aquelles persones que estiguin interessades en l'art o aquelles persones joves inclús que puguen estar estudiant alguna cosa relacionat amb l'art. Jo el recomano a tot el món que pugui l'he recomanat, perquè és un llibre que es llegeix molt ràpidament i és un llibre, com diu el seu títol, Emocionarte, és un llibre que emociona i que està molt ben escrit. Per tant, m'agradaria que pogueu gaudir aquestes festes de Nadal i sols desitjar-vos que passeu unes molt bones festes i unes molt bones lectures.